Amén. Qui me digui que la poesia no pot ser corrosiva, agressiva i fins i tot còmica, és que no coneixen Antonina Canyelles. Au, ja ho he dit. I just ara en Antonina Canyelles s'ha tret el seu darrer poemari, Exercicis d'una mà insomne, de Lapislàsuli Edicions. Va ser editat per setembre d'aquest any i vos asseguro que encara fa oloreta de nou. A l'inici del començament d'aquest llibre, a la primera pàgina, una de les primeres pàgines, mos trobam un prefaci, o una mena de prefaci, que és tot una declaració de principis, i diu així. Em vaig fer pellassa de la poesia per dissimular que tenia els peus grossos. Dius, bon començament, ja m'agrada. Els seus llibres han estat traduïts al francès, a l'anglès, a l'alemany, al castellà, a l'amazic, al coreà. L'amazic és una llengua africana, per qui no ho sàpiga. Per qualque cosa deu ser, saps què te vull dir? Té molt d'altres poemaris interessants, com per exemple, espereu que vos ho llegeixi, Patchwork, Piercing, Putes i consentides, que és una antologia, després tenim La duna i la cascada, Nus baixant una escala. Jo els atenc tots, que voleu que vos digui, i són fantàstics. I diu cosetes així. Les coses de valor les he perdudes pel camí, ja només em queda el valor. I també té coses com aquesta, Prestissimo. Que què faig? Escric mentre miro una pel·li i fum, i vaig pegant glopets al te amb llimona i ullades al rellotge perquè tinc una coca de trampó dins el forn i ara t'he de deixar, perquè són al fix i no hi arribaré a temps, perquè només trob una sabatilla i l'altra deu ser davall al sofà, segur. Ara també he sentit a dir que s'està preparant un documental que es diu Justícia Poètica, que va exactament de la poesia d'en Antonina Canyelles. Sí, dirigit per en Xavier Pérez. Ella no volia, en principi, diu, no vull que me façó un documental sobre la meva vida, i li van dir, no, tranquil·la, l'excusa serà xerrar de la teva poesia per tal de poder xerrar de moltes altres poesies. Vos asseguro que aquest documental no me'l perdré per res del món i vos convido que vosaltres tampoc i que conegueu aquesta artista, aquesta música frustrada, perquè ella també volia ser violinista i es va dedicar a fer música en la poesia, i vos asseguro que vos encantarà i a la vegada riureu, i sí, és poesia.